dije que No vindria a sé. ajudar. Ramonet. I vinga el Pepe. Hola, Ramonet. Hola, Pepe, rei, com estàs, bonico? Ala, entra dins i ajuda a Carmen en l'aigua. Va. Pero mare, Ai, els cucs. I tu ajuda al xic en els cantes, eh? pero mare, ¿soles anem a veure aigua? Tu sí. Va, Pero mare. tira. Encarnita, vais eso qué? Va, filla, que yo